Bon dia, què tal? Com esteu? A casa, com tots nosaltres. Voleu saber el que fa la Terra? Teniu un globus terraqüi a casa? Jo he triat tres països. Vosaltres trieu tres països que conegueu o que us agradin molt. He triat la Xina, la seva capital, Pequín, casa nostra, per suposat, Catalunya, i una ciutat molt important dels Estats Units, que aquests dies se'n sent parlar molt, Nova York. Si voleu fer el moviment correcte que fa la Terra, doncs gireu en sentit antihorari, com estic fent jo ara. I ara això, deixeu-m'ho ensenyar amb un aparell que al Carles i a mi ens agrada moltíssim i que potser alguna vegada l'heu tingut a les vostres mans. És un tel·luri i aquí tenim el sol que il·lumina la Terra. I fem correctament el moviment de rotació de la Terra. Girem la Terra en sentit antihorari i fixeu-vos que quan serà de tard a la tarda a Pequín, a casa nostra haurà començat ja el dia. I quan sigui de nit a Pequín, apuntarà el dia al matí aquí a Nova York. A veure amb els tres països que hagueu triat vosaltres si passa el mateix. I bé, fa pocs dies va començar la primavera. Aquí es pot veure molt clar que els primers dies de primavera el terminador, la separació entre dia i nit, coincideix amb el pol nord i el pol sud. I a tot arreu del món, ara aquests dies, hi ha unes 12 hores de dia i 12 hores de nit. Però avui, 24 de març, és lluna nova. Lluna nova a tot arreu del món. I això vol dir que no la busqueu en el cel, no la podem veure. I bé, acabeu de passar un bon dia i demà ens tornem a veure. Adeu!